L'Aldea va acollir diumenge la cursa invitada del Running Series, una prova que van dominar Cristian Gutiérrez i Mireia Warner en la distància de 10 quilòmetres. En la distància curta de 5 quilòmetres es van imposar Aitor Tomàs i Mercè García. La cursa, sota el nom l'Aldea Horta del Delta, es va disputar com una prova pilot de cara a edicions futures, en la qual podria entrar dins de les proves puntuables del circuit. Ajuntem molts d'àmbits, moltes edats, i, bueno, i espero un dia esport, festa. El recorregut va transcórrer per indrets emblemàtics de la població, com el Xoperal, l'Ermita i bona part dels camps de cultiu i arrossars del terme. D'altra banda, l'esdeveniment també va ser d'oci, ja que es va dur a terme una marxa popular. Era la penúltima prova del calendari d'enguany de la Running Series, que tancarà el circuit del 2018 el proper 11 de novembre a Jesús. A més, l'Aldea disputarà, com és habitual, la cursa trail i el canicross el proper 23 de desembre a la Masia Pla dels Catalans.